La violència de gènere és un fenomen que malauradament s'ha donat en tots els temps i en totes les societats. En aquest vídeo anem a conceptuar-la social i legalment i diferenciar-la de la violència domèstica. També farem un recorregut pel camí que la societat i les seues legislacions han fet fins a arribar al moment en el que estem ara. Com deien, per a començar, és necessari diferenciar la violència de gènere de la violència domèstica. Aquestes dos, pese a tindre una base comú, doncs les dues es donen en el si de l'àmbit familiar, són tipologies delictives distintes. Les principals diferències entre ambdues són, per un costat, la motivació, és a dir, la raó en la qual es recolza el delicte o l'agressió, i l'altra, els subjectes participants a la mateixa. Abans de continuar, cal tindre clar quins són els subjectes als quals presta atenció la teoria del delicte. En primer lloc, ens trobem al subjecte actiu, que serà la persona que comet l'il·lícit penal, és a dir, l'agressor. D'altra banda, ens trobem al subjecte passiu, que serà la persona que viu el mateix fet delictiu i les seues conseqüències sobre les seues carns, és a dir, la víctima. La violència domèstica, per la seva part, va referida a aquestes agressions materialitzades dintre del mateix nucli familiar, per part de persones que són d'aquella mateixa família, sempre amb el requisit de la convivència. Per altra part, en violència de gènere ens referim a un tipus de violència exclusiu i específic, dirigit per part de l'home contra la seva parella femenina. Així, com veiem, dins de la violència domèstica, totes les persones de la família poden ser tant agressors com víctimes. Parlaríem de violència domèstica quan un fill o filla agredeix al seu pare o a la seva mare, parlarem de violència domèstica quan un home agredeix als seus sogres i també quan és la dona qui ho fa, i parlarem de violència domèstica quan la dona agredeix al seu home o als fills o filles. És a dir, en la violència domèstica, qualsevol persona podrà ocupar el paper de víctima i el paper d'agressor. No obstant, la violència de gènere és una violència focalitzada, en la qual l'agressor sempre serà l'home i la víctima sempre serà la dona. Sempre i quan entre elles hi hagi una relació d'afectivitat o li hagi hagut, encara que no hagin conviscut mai, segons la legislació espanyola al respecte. Aquesta diferència, no obstant, no la trobem fins al 2004, any en el que veu la llum la Llei Orgànica 1/2004 de mesures de protecció integral contra la violència de gènere. Arribades a aquest punt, és necessari fer-se dues preguntes. En primer lloc, per què és necessari treure de la violència domèstica aquelles agressions exercides per part de l'home cap a la dona? I en segon lloc, les relacions de parella heterosexual són l'únic lloc on podem veure i viure violència masclista? Contestarem a les dues al llarg d'aquesta exposició. Com dèiem al principi, la violència de gènere ha existit sempre i sempre ha quedat amagada baix la falsa premissa de que era algo privat de cada parella, encara que les xifres de víctimes de violència de gènere són tan altes que la mateixa ONU parla d'elles com a pandèmia. No és fins a l'any 1979 quan trobem legislació internacional que fa referència a aquesta violència vivida dia a dia cap a les dones. L'organisme del qual emana és l'Organització de les Nacions Unides en la seva Convenció per a l'Eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones. Ja a partir de la dècada de 1990 es comença a plasmar aquesta creixent preocupació social i política cap a aquesta violència dirigida dia a dia cap a les dones dins de l'àmbit de la llar, especialment la exercida per part de les seues parelles masculines. Per la seva part, a l'ordenament jurídic espanyol no es tipifica la violència domèstica, és a dir, s'ha donada en el mateix si familiar fins a l'any 1989, moment en el que l'article 425 de l'antic Còdic Penal sanciona la violència física sobre cònjuge o persona a la que estiguera unit per anàloga relació d'afectivitat i sobre fills incapaços. Posteriorment, es van afegint més matisos a aquest delicte de violència domèstica. En primer lloc, s'acceptarà ja la violència psicològica. A la parella, com a subjecte passiu del delicte, se l'afegirà també l'exparella i s'ampliaran els subjectes passius del delicte, incloent ara els ascendents i descendents de la parella. Per últim, s'introdueix el nou tipus de maltractament habitual. Aquest nou tipus de maltractament habitual és molt interessant, doncs permet penar distints actes d'agressió encara que hagueren sigut comesos contra distintes persones. És a dir, el que s'estarà castigant ara és una personalitat violenta dintre de la llar, que no està respectant la integritat física i moral de les persones amb les que conviu. No obstant això, el major pas fins al moment contra la violència de gènere no es dona fins a l'any 2004, moment en el qual naix la Llei 1/2004 de mesures de protecció integral contra la violència de gènere. En aquesta es defineix la violència de gènere com tota agressió física, sexual o psicològica dirigida cap a la dona per part de l'home que ha sigut la seva parella, encara que no hi hagi convivència. El terme de violència contra les dones va permetre, doncs, diferenciar aquella violència que podem anomenar comú d'una dirigida cap a les dones precisament per raó del seu gènere. Per la seva part, la Convenció per a l'Eliminació de totes les formes de discriminació cap a les dones de la ONU, de la que parlàvem abans, defineix la violència de gènere com tot acte de violència basat en la pertinença al gènere femení, que tinga o puga tindre com a resultat un mal o patiment físic, sexual o psicològic cap a la dona, es doni en la vida privada o en la vida pública.
Aquesta definició, no obstant això, es contrapone a la mateixa exposició de motius de la Llei 1/2004, segons la qual la violència de gènere és el símbol més brutal de la desigualtat existent a la nostra societat. Es tracta d'una violència que es dirigeix cap a les dones pel fet mateix de ser-ho, per ser considerades pels seus agressors com mancats dels drets mínims de llibertat, respecte i capacitat de decisió. Crida l'atenció que aquesta exposició de motius de la Llei 1/2004 accepta la violència de gènere com un problema estructural arrossegat històricament, però que nos dona en el seu article 1 una definició tan reduccionista de la violència contra la dona, limitant-la, com deien, a l'àmbit de lo afectiu. La realitat és que aquesta violència es basa en relacions desiguals de poder entre els gèneres, i aquestes relacions de poder s'assenten en un sistema d'opressió històrica al qual ens referim com patriarcat. Així, dintre d'aquest context de desigualtat i discriminació que no hem visibilitzat fins a fa només un grapat d'anys, neix i reprodueix la violència de gènere com una conseqüència lògica d'aquest menyspreu tradicional cap als drets fonamentals de les dones. A més, la finalitat última de les agressions patriarcals és mantenir intactes les estructures de dominació i subordinació que n'hi ha entre els gèneres. D'aquesta forma, la violència de gènere és instrumentalitzada per l'agressor per a mantenir el seu estatus privilegiat en relació a la seva parella, encara que les agressions no semblen a primera vista tindre una motivació concreta. Com veiem, la violència de gènere té unes causes específiques pròpies i és per això per lo que es converteix en una tipologia delictiva separada de la violència domèstica, perquè cadascuna d'elles ha de ser abordada d'una manera i des d'un prisma diferent. Per altra banda, com ja hem adelantat, la violència de gènere és una realitat complexa que sobrepassa els límits de la relació de parella heterosexual. La violència cap a les dones es nodreix de prejudicis de gènere i estos apareixen en tots els àmbits de la vida, no únicament en lo afectiu, i així ho reconeixen nombrosos instruments internacionals, com el Conveni d'Estambul. Segons estos, l'assetjament sexual laboral és violència de gènere, els matrimonis forçats són violència de gènere i la tracta de dones i xiquetes amb fins d'explotació sexual és violència de gènere. És per això per lo que considerem reduccionista la definició de violència de gènere que ens dona la llei espanyola. Per últim, és interessant fer menció al concepte de persona especialment vulnerable dels que en parla el legislador en l'article 173.2 del Codi Penal. En relació a aquestes, l'especial vulnerabilitat que s'entén que tenen ancians, xiquets i xiquetes i malalts ve determinada per la seva mateixa natura física. No obstant això, l'especial vulnerabilitat que la llei entén que tenim les dones no ve determinada per una indefensió física, sinó per la mateixa estructura de dominació masculina en la que ens socialitzem i en la que estem immerses. En conclusió, aquesta violència a la que ens venim referint és de difícil erradicació, doncs es gesta en el si d'una societat profundament patriarcal, en la qual van a educar-se les noves generacions i de la qual es trauran els patrons de comportaments que reproduiran durant tota la seva vida adulta. Per això, és necessari que la lluita contra la violència masclista comenci en les esferes primàries de socialització de les criatures, a través de mesures de prevenció basades en la tolerància, el respecte i la igualtat de totes les persones.